Què passa, millennials? Com va això? Alien Earth, o Alien Planeta Tierra. Nova proposta de l'univers Alien, aquest cop en format sèrie de televisió, de la mà de Disney+. Ja sabeu, i si no ho sabeu us ho dic ara, en aquest canal, aquí a casa de Camp Millennial Max, som molt fans de l'univers del xenomorf. Vaig gaudir moltíssim la darrera pel·lícula, Alien Romulus, i a més enllà d'òbviament l'obra mestra de l'any 79, dirigida pel llegendari Ridley Scott i les seves subseqüents seqüeles, el que està clar és que sempre que surt un nou producte d'Alien hi hem de fer cap. Així que ara tenim aquesta sèrie, que s'estrena la setmana vinent, i com que tenim el tràiler, anem a reaccionar-hi. Let's go! Endavant, doncs, millennials, amb aquesta nova proposta de l'univers Alien. Let's go! Si no soy humana, ¿qué soy yo? Did you even think about it? Tremenda nau, tu. Les naus de l'univers Alien sempre són bastant imponents, la veritat. Was it blue skies from Earth? Did you think Molt xulo, de moment. És una terra futurista? Esta nave recogió 5 formas de vida distintas de los lugares más oscuros del universo. Estic molt dins, de moment. Monstruos. The Master. Si no los capturamos, será demasiado tarde. Ai, bo, quin plano. Quin plano, per favor. Uau. Ostres, m'ha agradat molt el que he vist, Aquest final de trailer, aquest plano final, m'ha semblat poesia in motion, O sigui, era com un quadre, o sigui, una cosa molt xula. Bueno, evidentment la fotografia Si no soy humana, en una pel·li d'aquest tipus, ¿qué soy yo? la música també està molt ben triada. Aquí tenim aquest tros de nau, ara a la fitxa tècnica veurem a veure si d'alguna forma podem esbrinar com es diu aquesta nau, que, com deia, a totes les de l'univers Alien són imponents, perquè solen ser naus comercials o naus de reconeixement, etc. No són naus de guerra com a tal, tot i que tinguin les seves armes i les seves maniobres evasives i de contraatac, per així dir-ho. Aquí hi ha una explosió, com un accident. Es lia dins de la pròpia nau, perquè segurament aquestes formes de vida que han anat... Aquest plano també és molt xulo. El disseny de producció està molt i molt bé, i els efectes especials també. Això entenc que és la Terra, òbviament. Una Terra del futur, perquè aquí encara no em sona ningú de l'elenc. Aquí veiem, doncs això, jo crec que és una Terra futurista. Noah Hawley, no tinc el gust, ara ho mirarem a IMDb. Qui ha fet més? Esta nave M'agrada molt aquí el contrast entre aquest vehicle groc i lo gris que es veu la ciutat que està com patint alguna espècie d'atac o alguna espècie de catàstrofe. Esta nave recogió 5 formas de vida distintas de los lugares. Aquí hi ha una espècie de crisàlida que també deu amagar aquí un bitxo que no tenim ganes de conèixer. Más oscuros del universo. Monstruos. Monstres. I, evidentment, aquí qui hi ha darrere de tot això és el gran, únic, inimitable, llegendari Ridley Scott. També en aquest plano que bueno, aquesta terra des d'un punt de vista, des de l'atmosfera, no? és meravellós. Si no los capturamos, Aquest cabrit que porta com una espècie d'artilugi, suposo que per tenir algun tipus de monitoratge o control, a saber. Què ha dit? si no los capturamos, Si no los capturamos, será demasiado tarde. els monstres, entenc. Aquí, això m'ha semblat brutal. Aquest plano és una meravella. És una fucking
meravella. O sigui, això és Alien, no hi ha molt més a dir. Fa la sensació, pel que ha dit a l'última frase, i pel que estem veient aquí, que és algo similar a Jurassic World, entenent que els dinosaures en aquest univers de Jurassic World estan tots en una illa, diguéssim, isolada, no? Aïllada del món, i per circumstàncies es reparteixen pel món. En aquest cas, és una nau que després d'explorar galàxies, veïnes, etc., arriba a la Terra amb un accident. O sigui, no és que torni a la Terra realment, el que hem pogut veure, sinó que té un accident. O igual sí que estava previst i com que té l'accident es reparteixen pel món. Doncs això sembla ser que com que hi ha aquest accident, tots els bitxos que hi ha dins doncs, acaben campant a sus anxes per lo llarg i ample del planeta. No? I aquest plan em té boig, em té molt loco. Em té molt loco. Que pugin el sou a la persona que va tenir la idea de fer aquesta imatge. Meravellosa. Bé, doncs anem directament a la fitxa tècnica. Pòster de rigor, sempre. Alien Planeta Tierra, molt xulo, perquè això al final és el cap del xenomorf. I aquí veiem com té a la boca el planeta Terra i amb un dels ullals punxa i és com que reparteix la seva presència, no, pel planeta. Està molt ben trobat aquest pòster, m'agrada molt. És el que farem servir per la miniatura, així que, com sempre, habitualment. A veure, qui tenim per aquí? Noah Hawley. A veure, què has fet, bon home? Què has fet? Fargo. Pues ja està tot dit, no? La sèrie de televisió, no la pel·lícula, però igualment, meravella. Lucy in the Sky, que també està molt bé, i Legion. Ha fet poc, però de qualitat. Aquesta és la conclusió. Per tant, confiarem. Mira, i Bones, també, Huesos, es va traduir aquí, evidentment, literal, i també era una sèrie que estava bastant bé. Les principals estrelles, Sidney Chandler, Alex Lothar, Timothy Olyphant. Hòstia, Timothy Olyphant? No l'he vist, o no m'ha semblat... En quin moment ha sortit Timothy Olyphant? Ara tinc ganes de revisar el trailer per veure en quin moment apareix... Què era, el que anava com tenyit? Doncs sí, aquí el teniu. Sí, el que fan unes celles, O sigui, realment, ara t'hi pares i dius, sí, és ell. Però després aquí hi ha un altre plano. Aquí. Sí, clar, claríssimament. Però... No sé, igual estava tan obnubilat amb la fotografia i amb tota l'atmosfera que no m'hi he fixat, però sí, Timothy Olyphant. Molt bé, molt bé. Sidney Chandler, Alex Lothar, ja ho hem vist això, Essie Davis, Samuel Blenkin... Bueno, doncs això, bàsicament, elenc totalment desconegut excepte pel Timothy Olyphant. Veiem aquí fotos de producció, el propi Timothy, aquests ja l'hem vist, la prota, o una de les protes. Vale, aquí tenim el nom. Maginot es diu la nau. Això m'interessa saber-ho, pel mer tema friki, i el logotip típic. Bueno, sin más, no? Fotos dels actors. Estrena el 12 d'agost, és a dir, la setmana que ve. És a dir, això és dimarts, no? Juraria que és això. Estarem atents per fer alguna que altra review. Sinopsi ràpida. Quan una misteriosa nau espacial s'estavella a la Terra, una jove amb un grup seria com pintorets, no? Una cosa així com heterogeni, com algú raravis, de soldats tàctics, fan un descobriment fatal que els posa cara a cara davant l'amenaça més gran de la humanitat. Bueno, té una pinta interessant. Serà divertit veure com fan front a aquesta amenaça en aquesta... No sé si és la primera sèrie de l'univers Alien. Ara dubto. Ara dubto molt seriosament, però bueno, entre FX, que són els responsables de, juraria, Sons of Anarchy, i Disney, que són els que tenen quartos per fer coses interessants, segur que fan un bon show. Ja us dic, millennials, jo és que sóc molt fan d'aquest univers, d'aquest terror espacial, d'aquest rotllo així, ciència-ficció, futur distòpic, en què, bueno, que la humanitat, d'una forma o altra, sempre s'enfronta a aquesta amenaça com és el xenomorf, que és aquesta figura alienígena, evidentment, pràcticament perfecta, pràcticament indestructible, i és survival horror, no? En tota regla, que sempre entra bé. Una sèrie que juntament amb Peacemaker aquest estiu gaudirem de ben segur, així que estarem preparats per la setmana vinent per fer les primeres valoracions, que segur que són molt bones. Ja us dic, FX és sinònim de qualitat. Així que ara, com sempre, deixeu en comentaris què us sembla aquesta nova proposta de, com dic, l'univers xenomorf. Quines expectatives teniu? Rebenteu el botó de like i subscriviu-vos, que segur que ajuda moltíssim, i ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!